Estic ben acollonit. Fot un mes i escaig que s'han tornat bojos. M'he passat dies superxungos somicant que em traguessin a córrer per ensumar pixarades als arbres i poder guinyar amb llibertat i no hi havia manera. Ara se'n rifen per sortir. Cada dia sortim 5 vegades. Ahir la primera a les 6 del matí. Aquí ja no respecta ningú el descans dels canins, que no saben que sóc un gos d'interior. Perra vida. Com ho diu la corretxa, sembla impossible. Amb el que m'agradava. Estan tots trastocats. Això abans era una bassa d'oli. Fotien el camp ben d'hora al matí, em traien un moment i em deixaven pixat i cagat fins al migdia, en el pitjor dels casos, i molts dies fins al vespre. Amo i senyor de la casa. Ara s'hi passen tot el dia. Un davant de l'ordinador amb cara de posseït, l'altre fotent salts davant la tele o pedalant a la bici aquesta que no es mou per mantenir la forma, diu, i després a la tarda fa pastissos ensucrats. Fa 2 dies que me'n vaig menjar un expressament per agafar diarrea i perquè em deixessin en pau. La nena surt a tocar el violoncel al balcó, cada dia abans de sopar hi surten tots a aplaudir. El gos del veí està tot el dia fent udols d'aparellament, i això que viu sol i sense mascotes. Jo no sé si és que tinc poc gens de llop o què, però cada dia estic més espantat. Tenen conductes estranícies. Es posen el morrió humà dins del cotxe quan van sols. Això és com posar-se un preservatiu per practicar onanisme, no? Putes pantalles tàctils. Si no tingués les ungles llargues, us agafa un moment al mòbil i truco a la protectora. Guaita-la, no sabia ni que tenia bambes. Pablo! Miau! Ai, bup, ho veieu? Ja començo a tenir trastorns també. Una merda surt un altre cop. La propera reencarnació vull ser gat. Un cistell amb una manteta, un calaix amb sorra i vida perra. Vida gata. Que sortim! Faré veure que l'he dinyat.